Hola a tots detectius, soc en Gin de Ratafia. Llavors que t'ell. Ja m'ho la cosa. Hola a tots detectius, soc en Gin de C, dic en Ratafia. Llavors que t'ell. I benvinguts a un nou vídeo. Ja arriba Sant Jordi, un dia molt especial per tot català. Per nosaltres, res de Sant Valentí, el dia que celebrem i que expressem el nostre amor, és Sant Jordi. No poden faltar roses, no poden faltar llibres o un bon còmic, i encara millor si és Detectiu Conan. Però bé, avui hem decidit que és un dia perfecte per veure els episodis més romàntics de l'anime, i per això comencem amb la llista de 4 episodis de Detectiu Conan per Sant Jordi, així que endavant! El primer cas que us portem és l'Excursió Escarlata. Fa relativament poc que va sortir per primera vegada en català a l'SX3 i és un dels episodis que més temps feia que estàvem esperant. Què passa en aquest episodi? Doncs la classe d'en Shinichi i la Ran van de viatge a Kyoto i per això en Conan demana urgentment a la Haibara l'antídot. I veurem moments de molta tensió quan en Shinichi es torna a convertir en Conan i s'ha d'amagar, especialment s'ha d'amagar de la Masumi, i veurem moments de gelosia quan la Ran es troba amb un noi que s'assembla molt a en Shinichi. Finalment, també veurem l'escena més esperada des del viatge a Londres, o bé, la més esperada de tota la sèrie. I tot això mentrestant enmig d'un cas d'assassinats en sèrie molt sospitosos. Si encara no l'heu vist, no sé què esteu esperant. El següent, o més aviat els següents, són una sèrie de casos i capítols on els protagonistes són en Takagi i la Sato. En aquests capítols podem veure com comença la relació entre ells dos i com mica en mica va evolucionant fins a convertir-se en una relació molt sòlida, no sense moltes dificultats, esclar. Que si en Shiratori no para de posar-los problemes, que si els casos on s'involucren quasi acaben amb la vida d'en Takagi, més d'una vegada precisament, que si els records de la Sato sobre en Matsuda s'interposen entremig. No serà un camí de roses precisament, però com diuen, l'amor ho supera tot. Si no els heu vist, doneu-li una oportunitat a aquesta saga. Ara passem a un altre cas que em va encantar. En aquest cas, la Lliga de Detectius Júnior es fa amb un codi que determina quan es durà a terme una transacció de drogues i demanen ajut a en Heiji. Aquesta transacció es produirà al pont Ebisu, a Osaka. Llavors en Heiji va cap allà i descriu com són els 3 sospitosos. Però de sobte apareix la Kazuha i es posa a parlar amb un d'aquests sospitosos. En Heiji es comença a posar molt nerviós, no entén què està passant i creu que la Kazuha està en perill. Va cap allà i llença un crit, diu unes paraules que demostraran els seus sentiments. I no us ho perdeu, perquè, tot i que ell ho negui, el que va dir, en Conan té proves de les seves paraules i les traurà a la llum més endavant. Sí. I per últim, i no menys important, l'incident de l'aquari. En Shinichi i la Ran, una mica abans de que en Shinichi i en Gunjis van anar a l'aquari, allà es van veure involucrats en un cas d'assassinat que el mateix Shinichi va resoldre de manera espectacular, com sempre. Però va passar una cosa que va canviar la vida del Shinichi per complet. Va fer una cosa, no diré quina, per si no l'heu vist, que va provocar que anés amb la Ran a Tropical Land, al lloc on es va veure involucrat amb els homes de negre i que li va trastocar la vida fins a dia d'avui. Si voleu descobrir què va passar, no us ho perdeu. I fins aquí la llista d'episodis. Espero que els gaudiu, que gaudiu sobretot de la diada de Sant Jordi, que tingueu moltes roses, molts llibres, molts còmics, que nosaltres segur que en tindrem. I tant que sí. Deixeu-nos un m'agrada, ens comenteu què us han semblat els episodis i subscriviu-vos al canal. Molt important. I sobretot continueu donant-li suport al canal, l'únic canal que hi ha sobre el Detectiu Conan en català. És molt important que es doni suport al contingut en català. Si sabeu de gent que li agradi aquest contingut, no dubteu en compartir-lo i en fer créixer aquest petit canal perquè es converteixi en un de més gran. I per part nostra, això és tot. Com sempre, ens veiem en un futur vídeo. Fins aviat!